I dit això, ara el que començaré a fer és a dir una mica presentar-vos els diferents productes que hem desenvolupat nosaltres. Una mica perquè veieu, primer, d'on te surten, com penso jo quan miro al meu voltant i per què, diguéssim, el per què d'aquests productes. Bueno, això que veieu aquí és una part, simplement. Això, si mireu la nostra pàgina web, teniu unes fotos. Jo volia portar una de referència. Això és l'Hospital Capdavant. Aquest és el sistema de reciclatge d'aigües grises que van patentar el 2007. La nostra sorpresa va ser que vam entrar net a la patent, vol dir que a nivell internacional, a nivell mundial, ens van dir tria els països que vulguis i vam triar 177 països. El que no sabíem és la pasta que valdria. Ens va costar 106.000 euros només la patent. Això també tingueu en compte perquè a l'hora de treure productes i desenvolupar productes tots aquests costos compten. Aquest sistema, per què el vaig inventar? És a dir, jo un dia vaig arribar a casa d'un company que treballava per mi, vaig anar a casa seva i resulta que agafaven aigua de la dutxa amb galledes, tenien la banyera amb aigua bruta, d'haver-se dutxat i tot això, llavors agafaven la galleda i la tiraven al vàter. I clar, llavors em va explicar que perquè ells volien estalviar aigua, etc. Llavors vaig pensar, resulta que hi ha gent que està fent coses per millorar, per estalviar aigua, llum, corrent, i resulta que ho tenen molt complicat. És a dir, a sobre que volem millorar el nostre entorn, resulta que els hi posem difícil. Això és el que em va motivar a treure un sistema de reciclatge d'aigües grises, perquè veient-el vaig dir, com a mínim, anem a fer alguna cosa que els sigui fàcil, intentar que sigui el més fàcil possible estalviar aquests recursos. I amb aquesta base vaig treure aquest sistema. Aquest sistema l'únic que fa és agafar l'aigua de la dutxa, de la pica, de la banyera, de la rentadora, i el que fem és primer una separació de partícules a través d'uns filtres i després el que fem és que aquesta aigua va en aquests dipòsits i dintre d'aquests dipòsits el que fem és injectar ozó. Per què ozó? A veure, com hem dit, nosaltres el que mirem és de fer el menys mal possible al nostre entorn. Hi ha coses que no les podem evitar, però hi ha coses que sí. Llavors, no tenia el concepte de posar, jo primer vaig preguntar, vaig investigar a través d'internet, a veure si hi havia algun sistema de depurar aigua sense necessitat del clor, perquè el clor, precisament, és un dels productes més corrosius de cara a la capa d'ozó. És el responsable directe de carregar-se el forat i carregar-se tota la capa d'ozó. Per tant, els freons, de CFCs, tot aquest tipus de productes, realment el que fa mal és el clor que porten. Llavors, vaig descobrir l'ozó, me'n vaig anar a un fabricant que hi havia al País Basc i em va fer un màster de 2 setmanes molt intens sobre el que podia arribar a fer l'ozó. A partir d'aquí vam estar anant per tot Espanya, viatjant i anar solucionant problemes des de la Bimbo, temes d'embotelladores d'aigua, temes de l'AINEM que es va cremar i perquè la pudor, treure la pudor fèiem servir l'ozó, i anàvem amb el degà de la Complutense de Madrid, aquest fabricant, i jo. La meva tasca era desenvolupar, el degà deia, escolta, això es pot treure amb l'ozó, el de l'ozó fabricant em donava la potència de l'equip i jo el que desenvolupava era la màquina que tenia que fer l'aplicació, fos a terra, fos amb aigua i fos a l'aire. Llavors, amb això vaig poder averiguar i formar-me el suficient com per saber que l'ozó pot substituir perfectament el clor. I aquest sistema està demostrat, l'hem tingut un any a l'Hospital de Capdavant, li hem posat un comptador elèctric i li hem posat un comptador d'aigua de la companyia, perquè no hi haguessin dubtes. Compteu que tot això va automatitzat, porta un autòmata, cada vegada que s'espatlla, el que sigui, té una avaria, ens ho envia per GSM, ens ho envia al mòbil o a la central de fàbrica. Llavors, perquè no hi haguessin manipulacions a l'hora de dir, ostres, que gasta més, gasta menys, aquí ho podem manipular,
perquè compta els litros ella mateixa, van fer això, van posar el comptador elèctric i un d'aigua. La sorpresa va ser que al final d'any vam descobrir que el seu consum elèctric era de 0,20 cèntims per metre cúbic d'aigua. I el mateix hospital paga a 2 euros el metre cúbic d'aigua. I això ha estat parlant de Capdavant, el cinema de Barcelona pagarà 4 euros. Però llavors vam veure que hi havia per cada metre cúbic un estalvi d'1,8 euros. Avantatge, primera, que no contamina. Segon, el seu consum és molt eficient i si a sobre ara s'està treballant per fer un placa solar, per tant el consum serà zero. I a sobre el que fem és estalviar que tu compris l'aigua. I el que no té lògica és que en el sistema del vàter hi posem aigua potable de boca. Això no és lògic. Aquesta aigua està desinfectada, orgànicament. No té ni virus, ni bacteris, ni fongs. Automàticament aquesta aigua la posem al sistema del vàter d'urgències a Capdavant i funciona perfectament. Es va començar amb una dutxa, compteu que això és un prototip. Es va començar amb una dutxa, perquè a dalt, al primer pis, hi ha el servei d'avis, d'assistida, de gent assistida. I actualment hi ha 7 dutxes connectades perquè l'equip tenia prou capacitat per absorbir molta més aigua. I la cisterna d'urgències allà consumeix moltíssims metres cúbics durant el dia. Això és un exemple. Això s'ha posat també en uns pisos a Mataró, i hi ha algunes cases, també ara estem com a proveïdors, gràcies a l'EITAT, vam fer un projecte a l'ANIF, que estem com a proveïdors, en aquest cas el van tenir en un estudi, i és una plataforma que hi ha tots els proveïdors d'hospitals de tota Europa, els millors. Nosaltres hi estem amb això, amb aquest producte. Per què? Perquè Europa el que ha fet amb aquest projecte ha sigut triar proveïdors d'hospitals el més ecològics i clean-techs possibles. Hi ha des d'ambulàncies que fan servir biodièsel fins a, sembla que és Can Ruti, un lloc d'aquests fan radiografies amb menys productes químics, és molt variat, però sí que és la tònica de la base de tots. I llavors aquest sistema el que sí que és econòmic, és molt flexible a l'hora de poder instal·lar, el podem instal·lar en una vivenda d'un, de 10, de 15, industrial. Vull dir, el bo que té és que és flexible. L'únic que sí que hem de formar molt més els instal·ladors perquè tinguin el coneixement, igual que si fos una caldera. De moment no hem trobat dificultats, diguéssim, primer vam trobar que hi baixaven partícules a través que es desgastaven els dipòsits per l'ozó, però això ho hem anat solucionant. I ara és un producte vendible i és un producte que ja s'està començant a exportar a l'estranger. Però veieu d'on parteix la idea. Parteix que veig un company que intenta reciclar aigua i té molts problemes. Llavors això és el que a mi em fa motivar a desenvolupar això. Aquí veieu, això és un prototip. És un prototip que ho vaig fer jo tot, absolutament tot, des del tornillo zero fins a tot l'acabament. Què vull dir amb això? És a dir, simplement abans de posar això en mans de l'equip, jo solo fer els meus propis prototips, amb petita envergadura, una mica també per no quedar malament amb l'equip, perquè després si falla em miren malament. Però una mica el que faig jo és fer-me la meva pròpia màquina com si fos a casa, fos el meu propi laboratori, i experimento amb la idea que porti. Llavors jo mateix aquest prototip el vaig fer, us sorprendreu perquè aquí hi ha 2 suports de calefacció, els tubos aquests els vaig treure d'una caldera, el tubo que hi ha per on passa l'aigua, diguéssim, són tubos d'extracció de calderes de doble tubo, vull dir, aprofito tot el que tinc al meu entorn, no fa falta gastar-se un gran mineral per buscar un objectiu. En aquest cas era fer aigua de l'aire. No he inventat res, realment es podria dir que és un deshumidificador. L'únic avantatge que té aquest deshumidificador, primer que es pot posar fora al carrer
i segona, que l'aigua que produeix és potable, te la pots beure. Llavors, treballant amb el dispositiu, com podeu veure, el darrere és un equip d'Osó, també. Ja us dic que la base de tot, jo crec que l'Osó ens donarà moltes alegries, com si fos el Barça, però l'Osó ens donarà moltes alegries en el futur perquè té moltes aplicacions i nosaltres n'hem fet unes quantes, però pot substituir molt productes químics. Com podeu veure, és una cosa casolana, es va fer, i la sorpresa va ser que ja feia aigua, la vam poder provar, vam fer una part de mineralització manual, perquè aquí encara no estava muntat a l'equip, però sí que hi ha una filtració, hi ha una condensació, aquí ho fem a través d'un motor compressor normal de nevera, i a dintre del que són aquesta part platejada, més grossa, hi ha uns evaporadors que heu de tenir en compte que cada vegada que desenvolupem un producte, per exemple, aquí l'objectiu és fer aigua, però el problema és que moltes coses de les que poses en aquest equip no existeixen, no hi són al mercat. Aquí, en aquest cas, hi ha uns evaporadors circulars amb espiral de titani que en el mercat no hi són, per tant, els hem de tindre que desenvolupar, tenim que tindre la capacitat d'allò que no hi és, poder-ho fer. Per això, a la nostra empresa tenim un lema que és mai diguis que no. El no existeix. Nosaltres el que fem és sempre buscar la manera de convertir-ho en el sí. I això és un exemple. Allà on vulguis que dius, ostres, aquí hi ha una mancança, hi ha una falta d'eficiència energètica, doncs anem per aquí. A partir d'aquí, el que hem fet nosaltres és un anàlisi de costos. De costos a l'hora de passar-ho a veure si pot ser un producte rendible. Perquè està molt bé fer aigua. Això us ho puc assegurar, està molt bé. Però sabeu que no n'hi ha prou. I això m'ho he trobat aquests anys. No n'hi ha prou en fer aigua. Sabeu que no en tenim prou. Aigua de l'aire, és a dir, tu poses una màquina mig del desert, fa aigua i no en tenen prou. Volen aigua barata. Això de fer aigua mig del desert, que ara és impensable, això la volen barata. I això us hi trobareu. Doncs per això vam fer un anàlisi de costos i què vam descobrir? Que podíem fer aigua més barata que la que tenim ara a xarxa a Barcelona, per exemple. Perquè entengueu, el cost de l'aigua d'aquest sistema va de 0,53 cèntims a 3,76 €. A Barcelona s'està pagant a 4. Per això estem parlant que aquesta aigua enmig del desert. Quan mirem un desert, tenim una mica la imatge que és sec, àrid, fa molta calor, molta sorra, gens d'aigua, i no és ben bé així. És a dir, resulta que els deserts, després d'investigar el món, jo també em vaig sorprendre, són coses que vas descobrint a mesura que t'hi vas ficant. Resulta que són espais on hi ha quantitat d'aigua, l'únic que està en forma d'humitat. Nosaltres vam fer un estudi a Dubai, i vam estar-hi presentant aquest projecte, tenim una mitjana d'un 70 o un 80% d'humitat al desert de Dubai. Què vol dir això? Que podem fer enormes quantitats d'aigua, perquè tenim temperatura elevada i tenim molta humitat. Què vull dir amb això? Aquest aparell, el seu condicionant és aquest, és a dir, temperatura i humitat. Si hi ha humitat i bona temperatura, fem molta aigua. A partir de quan treballa aquest equip? Comença a condensar a partir de 20 graus, d'un 20% d'humitat. Llavors, com més temperatura i més humitat, més aigua fem. El que no podem dir és una cosa fixa. El que sí que diem nosaltres és, amb aquest % d'aigua, amb aquesta temperatura, tens aquest resultat. I a partir d'aquí especulem, tirem amunt, fem més aigua o menys. Què vull dir amb això? Jo em vaig trobar a Dubai, que tenint aquests resultats, volien aigua barata. Què vam fer nosaltres? Vam analitzar tots els costos fins a trobar que és amortitzable i el que vam fer va ser un estudi fins a quanta quantitat d'aigua podíem arribar a fer amb això fins que no tinguéssim problemes amb la termodinàmica o amb l'entorn, amb les dimensions de la pròpia planta. I la sorpresa nostra és que podem arribar a fer 500.000 litres hora amb aquest sistema. Això què vol dir? Home, que podem solventar molts problemes de sequera, realment. Nosaltres hem desenvolupat 5 models, un que va des de 10 metres cúbics hora fins als 500 metres cúbics hora. Llavors, amb això el que fem és, en funció de les necessitats, si és industrial, si és una població, si és per embotellar,
es desenvolupa un model o l'altre. Quines són les avantatges? Aquí l'aigua que surt ja es pot veure directament. Estem parlant d'aigua destil·lada. Jo n'he begut, no passa res. El que està clar és que la mineralitzem. Què vull dir amb això? Aquest equip s'ha dissenyat amb 5 línies d'aigua independents. Vol dir que podem fer 5 tipus d'aigua diferents. No s'ha fet per això, s'ha fet perquè tinguem sempre 4 línies en funcionament i una de reserva, per fer el manteniment, per poder, diguéssim, si tenim una avaria, poder intercanviar per hores de funcionament, etc. El que sí que aconseguim és competir amb les dessaladores, no per quantitat d'aigua, perquè nosaltres estem per sota de la quantitat que fa la dessaladora, però sí per preu. Ja us diré per què.